Bueno, hola a tothom. Només volia compartir amb vosaltres aquest problema que estic tenint ara mateix a la pàgina de Riot Games, perquè com sabeu, sempre hi ha missions a dins del joc que ens demanen per completar la missió que hem de veure una sèrie de partides de les que tenen a vídeos a la carta. I bueno, vull que veieu el que passa, no? Jo vinc aquí i poso la meva contrasenya, inicio sessió sense cap tipus de problema, entra i un cop estic a dins fa una cosa estranya i em fa fora. Ja està, ja m'ha fet fora. No sé què passa, però veieu que aquí dalt torna a posar iniciar sessió. No sé, és molt estrany. M'agradaria saber si us passa a vosaltres o si us ha passat com ho heu solucionat. Merci.